quedat Piera aquí a la sala petita, a la sala gran, la sala petita, estem a la sala petita, i la veritat que estem contents, perquè avui estem i ens podem veure, encara que encara la mascareta, Sònia. La mascareta Sònia, encara la tenim aquí, però bueno. Amb la Sònia Magallón, és el que toca. Directora de la Biblioteca de la Vida. Sònia, gràcies. Gràcies perquè quan arribem aquí, ostres, és casa nostra això. Home, clar que sí, d'això es tracta. D'això es tracta de que sigui casa de tots, evidentment, i contents de rebre-us aquí una altra vegada. Aquest any, 2022, ja comencem doncs, ja amb una pandèmia, entre cometes, que sembla que s'està mig acabant, o així ho desitgem, però comencem amb un projecte molt il·lusionant que va començar fa molts, molts anys enrere, que no es va poder fer l'any passat. Exacte. Aquest any sí. Aquest any sembla que sí. I és el set d'experiències amb tant d'èxit que té a Piera. Se'm posa la pell de gallina, eh? Molt bé, doncs contenta que si siguin nosaltres també. La veritat és que ens fa molta il·lusió una altra vegada després de l'any 2020, sí, que el vam sí. començar, però res, al mes de març el vam haver de deixar. Havia d'acompanyar-nos la Montse Barderi. Era un dijous, precisament, un dijous, ens tocava la Montse Barderi, que si vinc, que si no vinc, que si vinc, que si no vinc. Al final no va poder ser, perquè aleshores es va decidir, doncs, en aquell moment, anul·lar. No sé si vam, ara no recordo, si es va tancar tot, o em sembla que si es van tancar els serveis, almenys la biblioteca es va tancar aleshores. Sí, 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 sí. I el 2021, doncs, no va poder ser, perquè tot just estàvem sortint de la pandèmia i encara hi havia moltíssimes restriccions encara a l'hora de poder programar i organitzar activitats en públic assistent, i doncs bé, doncs sembla que aquest any finalment ha pogut ser, i amb bones perspectives, amb bones almenys perspectives, sembla que sí, tot són bones perspectives. Qui no estigui doncs, assessorat per les xarxes socials de lo que hi ha, ara ho explicarem breument, el que tindrem aquests set dijous aquí a la Biblioteca de Piera, perquè tenim nivellazos, eh? Tenim sí, uns sí, nivells... Sí, tenim un bon cartell, tenim un bon cartell aquesta vegada també. Sí, sí, el set d'experiències, vaja, és una mica el nostre book insignia, val, és la nostra nineta, és el projecte potser més gran que en aquests moments, bueno, entre d'altres, perquè fem moltíssimes coses, però així a nivell de cultural potser és el book insignia, val, en el que ens els estimem molt, i la veritat és que ha tingut també sempre molta acceptació per part de tot el públic assistent. Sí, sí. Comencem el dijous 17 de febrer. Atenció, qui estigui veient aquesta entrevista, doncs comença aquest dijous 17 de febrer, però després, durant molts dijous més, tenim més set d'experiències. Però dijous 17 de febrer, amb un cartell ja que, ostres... Sí, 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 comencem fort. Comencem, com tu bé deies, el dijous dia 17, ens acompanyarà la Mariola Dinarès, val, i ens presentarà el seu darrer treball, Felicitat Digital. No sé si coneixeu o no qui és la Mariola Dinarès, ella és la directora i presentadora del programa Pop-Up de Catalunya Ràdio als migdies. I doncs bé, ens ve fer una mica de presentació d'aquest món, aquest nou món digital en el que estem immersos, no? De com sobreviure i de com, bé, doncs que no ens faci por treballar i ser presents a les xarxes socials, no? I una mica també fa una mica de reflexió del que ella ha après al llarg de tots aquests anys com a directora i presentadora del programa. A cada convidat que vindrà doncs aquests set dijous de set d'experiències, tindrem pues, un acomodador, per dir-ho així, un presentador que presenta el periodista. Exacte. I aquesta vegada serà, el primer dijous serà el Màrius Montmany de Ràdio Piera. Exacte, molt bé. El set d'experiències, a part de ser una proposta cultural, també és una proposta de participació ciutadana i de dinamització social, val? En el que a partir dels convidats que ens acompanyaran aquest set dijous, ara ben bé, aquest set dijous, nosaltres també convidem a diferents professionals, persones, entitats, val, de Piera, que d'alguna manera s'hi vinculen. Per què? Doncs per posar en valor moltes vegades també el que tenim a casa nostra, val? Que moltes vegades el que no els coneixem o no sabem la feina que fan, i a casa nostra la veritat és que tenim persones i entitats increïbles que estan fent moltíssima feina, grans professionals, la veritat és que sí. Que moltes vegades doncs, bueno, van, fan la seva feina i no ho saps, no? Sí. I et sorprens molt gratament perquè hi ha, el que comentem, hi ha grans professionals
que estan fent una gran labor i malauradament doncs no tenen el seu èxit, per dir-ho així. No tenen projecció, no? Sí, projecció. Però bueno, això no treu la seva vàlua, no? i la seva capacitat. Mm-hmm. I després pues ja anirem passant dijous. Mm-hmm. Dijous 24 tenim el Jair Domínguez, mm-hmm. Jair Domínguez. Però tenim aquí un pero, sí, no? Sí, aquí tenim un pero. Expliquem aquest pero del Jair. Expliquem el pero del Jair, doncs res, que avui mateix m'acaben de comunicar que el Jair el dia 24 de febrer, no, per motius personals sobrevinguts, doncs no podrà ser-hi el dia 24 de febrer i estem treballant en buscar una nova data. El Jair vindrà, segur que vindrà. segur que vindrà, el que no sabem exactament encara quina data serà. Estem valorant poder-ho fer el 23 o el 25 de febrer, és a dir, passar-ho dimecres o divendres, i si cap d'aquestes dues dates pogués ser, doncs ho passaríem, ja buscaríem una altra data de cara al mes d'abril. Sí, continuar els dijous i agafar un dijous del mes d'abril. Mm-hmm. Dijous 3 de març. Bueno, però deixa'm dir que el dijous amb el Jair Domínguez l'acompanyarà el Jordi Albaigés, exacte, sí. Periodista i escriptor que res, fa 4 dies també va presentar aquí a la biblioteca el seu treball, La Gàbia Invisible, exacte. I bueno, el Jordi Albaigés, doncs el tindrem amb el Jair. La veritat que serà també un moment pues, molt, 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 molt gratificant pels dos, la veritat. Sí. I el dijous 3 de març, ara sí, la Txell Feixas. Qui és la Txell, per qui no ho conegui? Vale, molt bé. La Txell Feixas és una periodista de TV3, va ser corresponsal de Catalunya, a veure si ho dic bé, corresponsal de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals a Beirut, durant molts anys. I a partir d'aquesta experiència a Beirut ha escrit el seu un treball que es titula Vaja dones valentes. Uh-huh. Val, i doncs ens ve a presentar el dijous 3 de març aquesta publicació. Amb la Gemma Claramunt. Tindrem aquí la Gemma Claramunt, la piarenca, sí. Gemma Claramunt. Uh-huh. Ella és comunicadora audiovisual. Sí, sí. Uh-huh. Que bé. I el 10 de març... Bé, la Gessamí, que a més no sé si la coneixeu, és també copresentadora del programa Cuines, de TV3. Uh-huh. I doncs bé, ens ve a presentar el seu darrer treball que es titula Meleta de Romer, que és un llibre de postres, mm-hmm. Val? És un llibre de reposteria, és un llibre de postres i doncs bé, he tingut ocasió de fullejar-lo i la veritat és que dona molt de goig. Sí, sí, sí. És interessant, sí. Quan comences, ostres, el bon comú. Bueno, res, perquè bueno, clar, els llibres de cuina la veritat és que acostumen a estar molt ben editats, hi ha una gran fotografia i és un llibre molt gràfic i molt bonic, no?, també de veure. I ens acompanyarà aquest dia la Virginia Díaz, sí. No sé si la coneixeu, és piarenca, també aquí, és l'autora del blog de lacocinadevirginia.com. No sé si l'heu mirat aquest blog, si l'heu tingut oportunitat de poder-hi fer una ullada. I la veritat és que és una gran cuinera, també fa molta reposteria. Hosti. I ho fa molt bé, i és el que diem, la tenim aquí a casa i no... A vegades tenim gent que no coneixem, sí. I és una gran vàlua tenir-los. Sí, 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 i tant, és una gran vàlua tenir-los, i és el que comentàvem abans, una mica és posar en valor la... Bueno, una mica no, és un dels objectius també del programa, és posar en valor la feina que està fent la gent de casa nostra. Uh-huh. Dijous 17 de març, el Salvador Massip. Sí, Salvador Massip. El Salvador Massip és investigador i divulgador científic, val? Uh-huh. I ens ve a presentar lliçons d'una pandèmia. Veus? Ara que està el tema... Que de moda, ja que fa... Sí, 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 la veritat és que malauradament és un tema que se n'ha parlat molt aquells últims parell d'anys i ens ve a presentar aquest treball que ha fet de lliçons d'una pandèmia i per la presentació ens acompanyarà a l'adjunt de direcció del Cap de Piera, el senyor Ventura Serrano. Ventura Serrano. Uh-huh. Que ningú s'ho perdi perquè pot estar més interessant. Sí, sí, però aquesta també... Sí, aquesta pot ser també molt interessant. Bueno, totes ho sé, el que comentàvem, totes, cadascun des de la seva vessant, perquè el set d'experiències no deixa de ser això, no? El conèixer les experiències que personalitats doncs han... Sí, sí, sí. Han viscut, no? I que de fet comparteixen amb tots nosaltres. I després el dijous 24 de març... El Raül Romeva. Bueno, ell ve a presentar el seu darrer treball. Uh-huh. I presentat per la Lídia. Sí, Lídia exacte, Arnau. La Lídia Arnau, que és la jutgessa de pau de Piera. De Piera. Uh-huh.
I després la Sílvia Soler, el 31 de març, que aquí ja tancaria sí, només ja... el set d'experiències amb la Sílvia Soler. Sí, exacte, la Sílvia Soler, la novel·lista Sílvia Soler, però coneguda de tothom, em sembla, gran novel·lista, la veritat és que sí, doncs ens acompanyarà i ens presentarà també el seu última novel·la publicada, que es titula Nosaltres després. Mm-hmm. I aquí, amb el francès. Amb el francès Jorba. Sí. Un gran lector. Un gran lector, sí, mm-hmm. Sí, i tant. I també ha publicat una novel·la. Sí. Una novel·la que també la van presentar a la sala polivalent del Teatre Foment, mm-hmm. I la veritat que va haver-hi molt d'èxit en aquesta presentació de la novel·la del Francesc Jorba. Set dijous, set d'experiències, set figures, cracs, aquí tindrem a la biblioteca. No aquí a aquesta sala, Sònia, no aquí a aquesta sala, sinó a la sala gran. Sí, ho farem a la sala de lectura, vull dir, a l'àrea general de la biblioteca, que és la sala més gran. Aleshores, doncs, bueno, la condicionarem per poder donar cabuda a totes les persones que vinguin. Dir que aquesta vegada l'aforament serà limitat per les condicions de pandèmia doncs, que ens obliguen a aquesta vegada sí a complir l'aforament, que ja pot ser del 100% en aquest però cas, s'ha de respectar. Però clar, en aquest cas sí que els aforaments s'han de respectar sempre, evidentment, però aquesta vegada encara més. Aleshores sí que mantenint totes les normes de seguretat que estableix la normativa Covid, les mantindrem totes, és a dir, la gent pot venir amb tranquil·litat, que complirem totes les normatives, l'únic que sí que és veritat que un cop estigui ple l'aforament, que ojalà, malauradament per les persones que es quedin fora no agradarà tant, però ojalà puguem dir que hem fet ple. Sí. Sònia, doncs des de Televisió de Piera, molts d'èxits amb aquest set d'experiències, moltíssima empenta, moltíssima garra, moltíssimes felicitats per poder fer el que està impossible. També hem de recordar a tota l'audiència que començaran a les 7 de la tarda, és molt important, que no vinguin a 7 i mitja, bueno, sí que poden venir, però ja estarà començada. Però comencen a les 7 de la tarda. Exacte. I res, que Televisió de Piera hi serà. Clar que sí. Hi serem, com sempre. Com sempre no, hi serem. Ja està bé, clar que sí. Doncs a fer ressò contents de que hi sigueu, la veritat. De fer ressò doncs, d'aquestes 7 dijous de set d'experiència. I convidar la gent a venir. I convidar, sobretot, sí, sobretot que la gent vingui. Convidar la gent a venir, perquè de fet es fa per bueno, clar, perquè... La gent pues, es conegui els llibres i totes les històries de cadascú. Es fa amb la voluntat de que hi hagi el màxim nombre de participants i, de fet, com més gent hi hagi, més èxit. Més èxit, perquè al cap ho fas per compartir experiències amb mi, perquè per formar la gent, doncs per que la gent ampliar el coneixement de les persones i aquesta és la voluntat, la voluntat. No, final. Felicitats, Sònia, per la no, teva res. Empenta, les teves ganes i ens veiem el primer dijous, que és ja. Ja. Ja demà passat. Doncs la Sònia Magallón, directora de la Biblioteca de Piera, ho ha explicat així breument, resumidament, però... Us podeu assessorar doncs, per la pàgina web de la Vila de Piera, també per les xarxes socials de la Biblioteca de Piera, per Televisió de Piera, xarxes socials, de què tenim aquest any sí, el set d'experiències doncs, amb un cartell, per mi, increïble. No us ho podeu perdre.